Estem a Torrelavit, al Penedès i entre vinyes. I perquè pugueu saber l'origen de tot això, escolteu les paraules que va dir el patriarca. Noé plantava vinya. Ve el dimoni i li diu: "Ei, què fas?" "Planto mallols", diu Noé, "que tot se t'ha d'explicar." "I per què?" L'altre li replica: "Dóna fruits saborosos, alimenta l'esperit, posa goig a la vida." "Ah", diu aquell qui és ensofrat. I se'n va, sense dir res, a buscar un anyell, un lleó, un mico i un porc. A mata de golla i sota la lluna fina, els talla tots el coll i me'n posa la sang dins una petita tina. Després, sense dir res, se'n va a la vinya i rega els ceps plantats al sol. Diuen que d'aleshores, i per sempre més, com qui no vol la cosa i eternament, des d'aquell moment qui veu una mica de vi es transforma en un anyell. Qui en veu una mica més es converteix en un lleó. Si en veus una mica massa et converteixes en una mena de mico ballant sobre una carbassa. I qui en veu desaforadament es converteix de totes totes en un porc per sempre més. Ja ho veieu, això també és el Penedès.